En el marc de la primera Fira Transfronterera de l'Aigua celebrada a Can Davant, una de les activitats més especials va ser la que es va dur a terme aquest dissabte a la piscina municipal. Aguajara és una experiència aquàtica per a petits i grans per relaxar-se i aconseguir arribar a un estat de pau i meditació més extens. Pensa que el que fas és portar a un estat de relax el cos superior a l'habitual. Quan el cos es relaxa, es destensiona. Quan es destensiona el cos físic, es destensiona el cos emocional, energètic, espiritual i mental. Les zones cerebrals es relaxen, es disminueixen, arribes com a un estat, saps aquest estat quan estàs en somnolència, ni dormit, ni que estàs allà com amb aquella gustera? Doncs això és. Els participants en fan una bona valoració i afirmen que l'experiència els ha guiat fins a pensaments i emocions més enllà dels habituals. Treballa molt les emocions i els problemes interiors i a dintre l'aigua, la sensació com que et deixes anar és que, no sé, vius una sensació molt especial. Perquè jo li demanava a ella, dic, estic veient molts colors i és normal, i ella m'ha dit, diu, sí, sí, diu, se t'ha activat el tercer ull, m'ha dit la noia, diu, és que veia colors, he vist vermells, liles, tots. Super recomanable, ho recomano molt. La pràctica s'adreça a persones de totes les edats, busquin experimentar sentiments diferents o no. Ens hem relaxat el cos per estar més bé i per fer les coses més bé, per si tenim malament el cos, doncs així ens el posem més bé, ens estem més bé. Aguajara permet escoltar el cos per relaxar-se, entrar en un estat de meditació i trobar-se amb un mateix.